Avui preparem roba vella, un plat d'aprofitament. Normalment es prepara amb trossos de carn desfilada, però nosaltres ho farem amb peix. Aprofitarem el cap d'aquesta serviola pescada per nosaltres. Teniu la llista de tots els ingredients al final del vídeo, a la descripció i al nostre blog. Farem servir el cap de la serviola, mig quilo de cigrons, una resta de salsa de tomàquet o tomàquet ratllat, un o dos pebrots verds, dues cebes, tres pastanagues, oli d'oliva verge, sal, pebre negre i pebre vermell, un bitxo, un clau, una mica de comí, dues fulles de llor, una mica de farigola, uns grans d'all i julivert. Comencem per coure el cap de peix. El bullim 15 o 20 minuts amb uns grans d'all, una o dues cebes, una mica de porro. I així de pas ens quedarà un bon brou que podem aprofitar per alguna altra recepta. Ara preparem la picada d'all i julivert. En un morter posem els alls, julivert, sal i quan estigui ben picat afegim un bon raig d'oli i tenim la picada llesta. Ara anem per les verdures. Tallem la ceba i el pebrot a juliana. Els alls els deixem sense pelar i els aixafem una mica. Posem oli en una cassola i afegim els alls sencers, la ceba, engeguem el foc i ho coem durant un parell o tres de minuts. Afegim el pebrot, salpebrem i ho deixem coure a foc suau uns minuts més. Mentre, també tallem la pastanaga i l'afegim a la cassola amb un parell de fulles de llord, un bitxo, una mica de farigola i continuem la cocció amb la cassola tapada. Quan les verdures siguin cuites, hi afegim una cullerada de pebre vermell dolç i de seguida afegim els cigrons. Hem d'evitar que el pebre es cremi. Afegim el tomàquet ratllat. En el nostre cas és salsa de tomàquet que ens havia sobrat. Si ens queda massa sec, afegim una mica de brou. Salpebrem. Acabem de coure el tomàquet, apaguem el foc i reservem. I quan el peix sigui fred, agafem el cap i les espines, anem desfilant el peix i el posem a la cassola. En cas de que ja tingueu crostonets de pa torrat, aquest pas us el podeu saltar. Si no, aprofitem una llesca de pa sec, la tallem i torrem al microones. Màxima potència, cada 30 segons remenem i en un minut aproximadament els tindrem llestos. Els posem en un bol. Els barregem amb la salsa d'all i julivert que tenim preparada i els repartim al damunt de la cassola. I el tenim, un plat econòmic, boníssim i nutritiu. Nosaltres l'hem fet amb serviola, però el podeu cuinar en qualsevol tipus de peix. Que vagi de gust!